Benvinguda sigues a Medita en Valencià, un espai per a retrobar-te i disfrutar de la teua essència, amb la conducció de Nascu i la música de Rafa Navarro. Brindem per les coses xicotetes. Pensa en allò que t'ompli per dins. No són diners, res material té cap consistència. Allò que t'ompli per dins són les coses xicotetes, on l'essència és capaç de fer-se més visible que el recipient que la conté. El somriure de la persona que estimes, la mirada còmplice d'aquell amic, l'escalfor del sol enmig de l'hivern, el xiu-xiueig a l'oïda que et fa vibrar el cos sencer de plaer. Avui et convide a recórrer el teu interior, guiada per la meua veu. Troba un lloc on puguis estar tranquil·lament durant uns minuts i agafa una postura còmoda. Tanca els ulls i no tingues més expectativa que la de deixar-te ser. Començarem amb 3 respiracions, perquè la respiració és el canal de connexió més directe amb el nostre jo més íntim. Respira. Agafa aire. Sostén-lo i expulsa'l amb calma. De nou, agafa aire. Sostén-lo. Expulsa'l amb calma i dona't compte què passa dins de tu. Una última vegada. Plena els teus pulmons fins a la màxima capacitat. Reté l'aire durant uns segons. I quan l'exhales, mira com tot s'aquieta dins de tu. Pots estar en absoluta calma en este lloc on no importa cap circumstància, amb una pau que és totalment teua. Ara vaig a demanar-te que visualitzes el teu cos com si fora el d'una altra persona, reposant en absoluta calma. Qualsevol rastre de tensió que pugues observar en eixa escena desapareix, perquè te trobes tranquil i segur, tranquil·la i segura. Just damunt dels teus peus, en este cos que mires des de fora, però que és el teu, hi ha una xicoteta esfera d'energia que conté la màgia de la veu que t'acompanya, d'aquest xiu-xiueig suau amb què confies plenament. L'esfera emet un agradable escalfor que comences a notar per la planta dels peus i no molesta, al contrari. És una sensació que et relaxa completament els dits, la planta, els ponys i els talons, i fa
l'esfera d'energia que conté el xiu-xiueig ascendix pels turmells i la part baixa de les cames i notes un xicotet formigueig per on va passant l'escalfor fins a arribar als genolls. I molt espaiet continua pujant cap a les coixes fins que notes les cames absolutament relaxades. Continua el massatge sensorial per les parts genitals, passant l'esfera màgica de manera detinguda i amb un efecte calmant pel còccix, la superfície del cul i la part més baixa de l'abdomen. La relaxació és immediata i és com si la meitat inferior del teu cos s'esvaïra en l'oceà de la teua pròpia calma. Respires profundament des del diafragma i perceps ara que l'esfera ha crescut fins a ocupar l'extensió de la teua panxa. Eixa és la zona que ha acumulat les emocions més intenses i veus com l'energia que tu mateixa crees s'endinsa per la teua pell i fa de bàlsam instantani. L'esfera està dins de tu i notes com el seu poder calmant s'estén per la teua entranya, ocupant cada racó del teu tronc fins als pits, el cor i les axil·les. Tot és quietud i no cal res més que sentir com estàs explorant el teu cos d'una manera amorosa i tendra, coneixent la infinitud que habita dins teu. L'energia segueix pujant pel teu coll, per la gola i la part posterior del teu crani, que immediatament reposa calmat, convertint-se el seu pes en lleugeresa, i la llum, el xiu-xiueig, descensa les faccions de la cara, les conques dels ulls, el front i les mandíbules, i et permets sentir unes agradables cosquerelles per tot el teu semblant. Amb aquesta màxima relaxació, respires i obris la teua ànima amb un sospir. I te trobes plena de presència. Queda't ací uns instants disfrutant del teu ser